Imagina que vols pujar una capsa des del terra fins a l'entrada de casa teva. Vaja, hi ha graons i la capsa pesa molt. Com ho podem fer? Si tenim una fusta, podem fer una rampa, que ens ajudarà a pujar-la més fàcilment. Però com ha de ser de llarga, aquesta rampa? Aquí és on els rectangles i la trigonometria et poden ajudar. Necessites mesurar l'alçada que hauràs d'assolir, que anomenem A, i la distància entre la capsa i l'inici dels graons, que anomenarem B. Amb això, simplement has de calcular la hipotenusa per saber-ho i que anomenarem C. Per tant, C al quadrat és igual a A al quadrat més B al quadrat. Pots aplicar aquest raonament per calcular l'alçada d'un edifici mesurant la seva ombra?